Bueno, el primer que he de dir, i no, no, us poseu a, no, tireu, no us tireu a la iugular, és que amb el tema Monedero, Tania Sánchez i companyia tenim un excés de madriditis. Qui coi és la senyora Tania Sánchez, que no coneixem de res aquí, que pinta poquíssim, que pinta poquíssim a Madrid, que a més era un partit que d'Izquierda Unida que ja pinta poquíssim a Madrid, que a sobre se'n va, que no sé què. És a dir, ha arribat un moment en què caiem en el parany permanent de que el que passa a Madrid és important a casa nostra, i no sempre. Al contrari, el que escolta no sap qui és la Tania Sánchez, poc, eh? Líder amb intenció de vot directe no em sembla que com aliar les nostres vides. Ah, et sembla poc rellevant? Senyor, eh? Home, és més rellevant la senyora de Colau que la Tania Sánchez. I Podem a Catalunya serà rellevant. I Podem serà bé. Dit això, no, però ho vull dir no tant pel que estàvem parlant del Monedero, sinó perquè tenia ganes de dir-ho des de feia temps, que a vegades ens estem inflant coses que aquí no tenen cap importància pel sol fet que Madrid, com he dit alguna vegada, escolta, si Madrid s'independitzés d'Espanya potser ens hi podríem quedar, perquè això de Madrid a vegades va patir molt. A vegades no, però a vegades sí. Dit això, respecte al tema...